L'Atlètic Terrassa no haurà de disputar els vuitens de final de l'Eurohockey League, que tindrà lloc del 14 al 18 d'abril a Amstelveen, als Països Baixos, ja que el seu rival en el sorteig realitzat al novembre, el Dinamo Bars de Rússia, ha estat exclòs de la màxima competició continental de clubs. En un comunicat fet públic aquest dimecres per la Federació Europea de Hockey, s'assenyala que s'han exclòs els equips russos i bielorussos, seguint les directrius marcades d'excloure tots els atletes i oficials d'aquests dos països per la seva implicació en el conflicte bèl·lic amb Ucraïna. D'aquesta manera, el conjunt de Xerogasol passa ronda i tindrà com a rival als quarts de final el Bloemendaal holandès, tal com ja es va contemplar en el sorteig. Serà, doncs, contra el defensor del títol, amb qui els de Cansales van perdre la temporada passada a la final de la competició. El partit serà el divendres 14 d'abril. L'Armin en Austria, que s'havia d'enfrontar al Minsk bielorrus, exclòs també de la competició, es veurà les cares amb el Club de Campo, l'altre representant de la Lliga Espanyola en l'EHL i que ja estava classificat directament pels quarts de final.